Ja tenim aquí els primers nois en la categoria masculina, que són 14, perdó. L'atleta de Palafolls, Pau Perales, una de les millors promeses de l'atletisme comarcal del Maresme. Pau Perales del Palafolls, ja marcant territori. Mica, Alejandro, tranquil. Vinga, som-hi. Una distància considerable per la poca distància, pel poc recorregut que s'ha fet encara de la cursa. Queda la part més llarga i més dura del circuit de la volta B. A veure, en segona posició el Gonzalo Turmo, que l'any passat va ser segon, i el Marc Vázquez en tercera posició fa un petit trio. Tots ells atletes que ja saben el que és pujar podis de campionat de Catalunya. El Marc Vázquez va ser subcampió sub-12, debut en categoria sub-14 aquest 2023, mentre que el Gonzalo Turmo va ser segon l'any passat, el Pau va ser tercer, aquest any van primer i segon. Tenim aquí atletes també de la Gaetània, del grup d'atletisme Lluços i de molts altres clubs catalans.
Ja tenim aquí el Pau Perales, camí directe cap a l'or, l'atleta de Palafolls. I a veure la lluita per la segona, tercera i quarta plaça, que tenim aquí 3 atletes. Si no m'equivoco, des de la meva posició diria que és el Gonzalo Turmo, atleta independent. I diria que és el Saïd Damú de Sant Boi, el que acaba en tercera posició. Si la vista m'acompanya, que els dorsals són molt petits. Així doncs hem vist com el Pau Perales del Palafolls millorava la tercera plaça de l'any passat. El Gonzalo Turmo repeteix el subcampionat que va aconseguir a Santa Cristina d'Aro, i el tercer en discòrdia, l'atleta de Sant Boi, el Saïd Damú, que farem d'aquí una estona en el podi. Ja tenim les atletes sub-16 femení preparades per prendre la sortida a 9:15. Camina, Rubén, camina. Ja tenim aquí les atletes sub-16 femenines. Atenció a la sortida. En aquest cas, dues voltes, una volta B i una volta A, la grossa i la segona més grossa, per completar 4.700 metres de recorregut. M'insisteixen que, sisplau, els atletes hem de passar per la cambra de requeriments amb un document identificatiu en fotografia. És obligatori passar per la cambra de requeriments amb document en foto, per exemple, DNI o llicència federativa, RFA, carnet de conduir, passaport. Si no, no podreu participar. Gràcies.
S'acaba la sortida sub-16 femení. Mentrestant tenim aquí el Pau Perales, l'atleta de Palafolls, acaba de proclamar-se campió de Catalunya sub-14 masculí. Què tal, Pau? Em penso que tu últimament estàs fent bastant bé moltes coses, els obstacles, que sí? Els llisos, el cross... Què és el que més t'agrada? El cross, normalment, sí. El cross és el que més t'agrada. I escolta, l'any passat vas quedar tercer, tenies aquí el Gonzalo Turmo, que havia quedat segon i avui l'has guanyat, però sembla ser que no has tingut masses dificultats per ser campió. Ho tenies clar des del principi? Sí, he intentat sortir i ja s'ha clar. Qui és el teu entrenador o entrenadora?